Avui som aquí per fer una cosa ben senzilla, però al mateix temps ben legítima. Reafirmar-nos en el nostre compromís amb la democràcia, perquè hi haurà un dia que no podrem més, i llavors ho podrem tot. Ens han empresonat, però mai... No podran empresonar les idees. Tenim les idees intactes. I també la nostra dignitat. No acceptarem l'indult. Només... Només... Només l'absolució. És un judici a la democràcia. No ens defensem. Acusem l'Estat. No oblidem. Som un sol poble. I hem de ser tots. Compartint lluites per avançar. Perquè la diversitat, ens uneix. Ens uneix. Treballem per la llengua. Per la llengua. La cultura. La cultura. La cohesió social. La cohesió social. I l'educació. Rebutgem la intolerància. Fem cultura per ser més forts. Per ser més forts. No oblidem. Aquest país ha demostrat que és imparable quan anem junts. No oblidem. No som delinqüents. Només ens manifestem. Som dissidents. Som dissidents. Ho tornaríem a fer. No som violents. Els violents són ells. No oblidarem mai l'1 d'octubre. Ho tornaríem a fer. No confiem en aquest estat injust. Desobeïm-lo. Acusem? Acusem l'Estat. No renunciem a res. I mai no ens faran callar. Recorda que demà pots ser tu. Estan jutjant els teus drets. I els de tothom. No ens defensem. No ens defensem. Acusem l'Estat. No tenéis suficientes cárceles para poner a todo el pueblo de Cataluña. Tenemos que resistir. Somos demócratas. Volem ser lliures. Lliures. I ho volem decidir tot. Estan jutjant la democràcia. Estan jutjant la llibertat. No ens defensarem, acusarem l'Estat. Acusem-lo. No ens defensem. No ens defensem. No ens defensem. Acusem l'Estat. Acusem-lo. Davant de les sentències injustes, democràcia, democràcia i més democràcia.